Ser catequista avui suposa l'esforç per estar al dia en les actualitzacions didàctiques per transmetre la fe, ara i aquí. Bé, cada any fem aquesta trobada perquè com a delegació, com a secretariat de catequesis, tenim l'encàrrec del bisbe d'ocupar-nos amb una part de el que és la formació dels catequistes de la diòcesi. Aquesta aportació la feim cada any a començament de curs, perquè és una manera d'encetar el curs i a la vegada de proposar unes línies de treball o d'estudi durant aquest any. Tenim clar que aquesta formació és puntual i ha d'anar reforçada per unes formacions, ja sigui a nivell arxiprestal o de les pròpies parròquies. Enguany el que intentem és aterrar un poc en el que és el directori d'iniciació cristiana que tenim des de l'any 2021 a la nostra diòcesi. Vam començar revisant aquest directori i donant unes pautes de per què aquest directori i quines oportunitats podia donar a la catequesis. L'any passat vam presentar uns materials, uns possibles processos a seguir per adaptar aquestes noves catequesis a la proposta i enguany el que volem és aterrar encara més i mostrar experiències de com se poden treballar amb aquests materials i com realment aquesta catequesi s'ha de convertir en un procés de coneixement de Jesús més que una preparació de sacraments. D'aquesta manera, el Secretariat de Catequesi de Menorca, coincidint en l'inici d'un nou curs, anualment convoca els catequistes a participar d'unes hores de formació. Així, els catequistes poden anar descobrint els avanços que experimenta la transmissió de la fe. Bé, la metodologia del procés d'iniciació cristiana intenta apartar-se una mica del camp acadèmic, que no sigui com enteníem abans, una classe o una qüestió de lliçó o de continguts, sinó que volem anar molt a l'experiència, a la trobada amb Jesús i al testimoniatge del catequista. Per tant, és una metodologia que se centra molt en la vida de la comunitat, en l'experiència de pregària i, en definitiva, amb la trobada amb Jesús. El nou estil vincula directament la catequesi amb la celebració, amb la litúrgia, amb l'anada a la introducció dels infants i dels joves amb l'espiritualitat, amb la vida de pregària, amb l'oratori i després també amb el coneixement de testimonis de persones que han fet experiència de trobada amb el Crist i que això els pot interpel·lar i els pot ajudar amb ells a provocar una experiència semblant. Un dels canvis més substancials és tot un seguit de recursos que fem accessibles als catequistes a través d'una pàgina web i després també, sobretot, intentar moltes vegades fer la catequesi vinculada directament amb la celebració eucarística. Per tant, en cap de setmana, en el moment en què la comunitat es reuneix i que l'entrada a la comunitat i la participació sigui també un dels punts forts d'aquesta proposta. Un dels canvis més substancials és tot un seguit de recursos que fem accessibles als catequistes a través d'una pàgina web i després també, sobretot, intentar moltes vegades fer la catequesi vinculada directament amb la celebració eucarística. Per tant, en cap de setmana, en el moment en què la comunitat es reuneix i que l'entrada a la comunitat i la participació sigui també un dels punts forts d'aquesta proposta. Per part dels catequistes hem trobat bona acollida perquè ells participen del diagnòstic, o sigui, veien que la catequesi com l'estàvem fent no assolia l'objectiu que ens proposàvem, no? I sí que alguns han tingut alguna por a l'hora o alguna resistència al canvi, però la gran majoria tenen ganes de provar-ho, d'intentar-ho i d'anar-ho modificant en funció de la realitat. En les explicacions dels experts es pot anar descobrint noves maneres de donar resposta ara i aquí a l'anunci de l'Evangeli. En principi se tractava precisament d'acompanyar els pares a partir pares i mares, amb una trobada mensual, allà on a partir d'un moment important com és la reflexió a partir de la paraula de Déu, partim primer d'un moment previ de pregària que ens predisposi per aquesta sessió. Després
escoltam un testimoni, que a vegades pot ser en viu i en directe, poques, o moltes vegades un testimoni gravat, a partir del qual, vinculat al contingut de la paraula de Déu, dona lloc a una reflexió de la qual no necessàriament hem de treure de moment cap conclusió. Hi ha després un moment de silenci i també hi ha unes preguntes que acompanyen en aquesta reflexió per tal de que penetri aquesta paraula de Déu i arribi al cor de tots, d'acompanyants i d'acompanyats. Acabam després amb un altre moment de silenci, amb una pregària d'acció de gràcies i ho vinculam a l'Eucaristia. Els pares assisteixen a l'Eucaristia conjuntament amb els fills. Nosaltres valorem aquest curs molt positivament, perquè ens hi hem sentit molt bé i ens sembla que és una feina molt necessària, perquè realment els pares són els que han d'acompanyar en els seus fills. Si els seus fills fan catequesi però ells no se van posant en el mateix nivell, no s'aconseguirà res. Els pares són els primers educadors i, per tant, s'hi han d'implicar. Em sembla que és molt positiu en tots els sentits. Com a cloenda de la jornada, el bisbe Gerard va celebrar l'Eucaristia, que va ser molt viscuda i participada. Senyor, en la vostra benedicció paternal, enfortiu la decisió d'aquests servidors vostres que volen dedicar-se a la catequesis. En el transcurs de la celebració es va fer la cerimònia de l'enviament, en la qual els catequistes es senten enviats a dur a terme la missió que l'Església els hi confia. D'aquesta manera conclou una jornada plena de contingut i d'il·lusió, en la qual els catequistes tornen a les seves comunitats amb les piles ben carregades per a continuar endavant el camí de la transmissió de la fe.